ensenyaré la bateria. Aquests són els plats, el timbal, el Charles, la caixa, el bombo i el Goliat. I ara us tocaré un ritme. La bateria és un multiinstrument. Hi ha 7 instruments que en fan un. La bateria és un instrument de percussió, perquè es pica. A tu, per què t'agrada tocar la bateria? Perquè és un instrument que fa soroll i que pots passar-hi estona tocant-hi i m'agrada molt. I també pots ballar i moure el cos. Espero que us hagi agradat molt i em quedo aquí tocant la bateria perquè m'ho passo molt bé. Hola canalla, jo sóc el Nesi Llobet, sóc el professor de bateria de l'Escola de Música i ja us hem presentat l'instrument i us tocaré una miqueta de coses del que podeu fer. Jo m'ho passo teta tocant. Vale? Vinga.